amb vosaltres. No Com ha quedat? Al final dèieu que ha vist per sentència, no? Sí, ha quedat vist per sentència. La veritat és que la Fiscalia, que defensa l'interès públic, no ha formulat acusació contra l'Òscar, perquè no han quedat acreditats els fets. Cap de les proves aportades per la senyora denunciant, la senyora, la contrària de l'Òscar, acreditava els fets denunciats, i no obstant això l'Òscar aportava prova suficient per entendre responsable d'un delicte de lesions lleus a la senyora denunciada, la contrària de l'Òscar. Per tant, hem d'esperar una sentència absolutòria per l'Òscar i condemnatòria de la senyora. Se la condemnarà a una petita multa i a una petita indemnització que ha de pagar-li a l'Òscar per les lesions causades. I quina és aquesta multa o quina és aquesta condemna? Aproximadament calculo que seran 180 euros de multa i uns 120 euros d'indemnització. És una cosa lleu, però bueno, és un delicte, i és un delicte lleu, però és un delicte, i es van causar unes lesions. Era una mossegada a l'avantbraç, i són 3 dies impeditius, i al final la valoració que ha fet el fiscal és aquesta, 120 euros. Nosaltres ens hem adherit. I llavors, això quan va succeir? Quin dia? Això va passar el dia 15 de setembre del 2019, en el marc de la manifestació contrària a la sentència del procés que es va fer aquí a la plaça Imperial Tàrraco, on es van congregar 3.000 o 4.000 persones a la plaça Imperial Tàrraco, i aquesta senyora va anar allà amb una bandera d'Espanya a provocar, bàsicament, perquè no es pot entendre d'una altra manera. A posar-se davant dels manifestants, ballant i cridant, i llavors hi havia un ambient caldejat. L'Òscar es va posar pel mig per intentar apaivagar els ànims perquè la dona abandonés l'espai, perquè allò s'estava posant, s'estava encabritant, diguéssim, i es veu que la senyora el va mossegar. Algú li va prendre la bandera, ella va fer l'acte reflexe de mossegar algú, a l'Òscar en aquest cas, pensant-se que era ell qui li havia pres la bandera o qui l'estava agafant o el que sigui, i ja està, però és que ella mateixa ja ha dit que no sap qui l'agafava. Vale, perfecte. Una cosa, es puc citar, no, l'article? Sí. Com a advocat de... Juristes per la República. Juristes per la República, vale. Moltes gràcies. Roger Baixes. Vale. Gràcies, Molt bé. Vinga, adéu. Bueno, ¿usaba? Pues como si no... Sí, lo cogieron, pero no puedo identificarlo a él. Llavors, Una cosa, he vingut una mica a cobrir l'acte i he parlat amb el Roger, ja m'ha explicat tot, però no sé si tu vols dir alguna cosa o prefereixes... Lo que ha dit ell. Bueno, que agrair a tota la gent que ha vingut a donar suport i tot això, el que es diu. Vale, doncs no res, gràcies. Adéu.